Benvinguts a aquest vídeo dedicat a la vida i l'obra d'Anton Chekhov, un dels escriptors i dramaturgs més influents de la literatura russa i mundial del final del segle XIX i principis del segle XX. En aquesta breu exploració aprofundirem en la vida fascinant d'aquest autor i el seu llegat que perdura fins als nostres dies. Anton Chekhov va néixer el 29 de gener de 1860 a Taganrog, una petita ciutat de Rússia. Va créixer en una família modesta on el seu pare era comerciant. La seva infantesa va estar marcada per les dificultats econòmiques, però això no va impedir que desenvolupés una profunda passió per la literatura i l'escriptura. Chekhov va estudiar medicina i es va graduar com a metge el 1884, una formació que posteriorment influiria en moltes de les seves obres. Va començar la seva carrera literària escrivint contes curts, molts dels quals eren publicats en revistes. Va ser a través d'aquests relats que va desenvolupar la seva característica narrativa breu i concisa, que més tard es convertiria en una de les seves signatures distintives. La seva fama com a escriptor va créixer ràpidament i les seves obres van guanyar reconeixement per la seva habilitat per retratar la vida quotidiana i les emocions humanes amb gran precisió. Les seves obres com La Gavina, L'Oncle Vània i Les Tres Germanes van introduir una nova forma d'espectacle teatral basat en la psicologia dels personatges i les seves emocions. Aquesta transició cap a una dramatúrgia més realista va influir en generacions de dramaturgs i encara es representa arreu del món. Malauradament, la vida d'Anton Chekhov va ser breu. Va morir el 15 de juliol de 1904 a Alemanya als 44 anys a causa de la tuberculosi. Tot i la seva vida curta, el llegat d'Anton Chekhov perdura. Les seves obres continuen sent llegides i interpretades i la seva influència en la literatura i el teatre moderns és innegable. Chekhov va ser un home de gran talent i profunditat, amb la capacitat de revelar la complexitat de la condició humana a través de la seva escriptura i el teatre. La seva vida i obra continuen inspirant i enriquint el món de la cultura fins als nostres dies.